Viure en un entorn natural com el Delta de l'Ebre té grans beneficis, però la presència dels mosquits no és un d'aquests. Els insectes causen molèsties als veïns que viuen prop dels arrossars i per això cada any el Copate realitza tractaments per controlar la població. Aquesta setmana han començat els treballs als municipis del Taix. En total s'actuarà sobre 2.100 hectàrees que se sumen a les prop de 1.500 a altres espais naturals. Per tant, està sent un any distret, anem a dir. Els resultats són bons a nivell d'adults, perquè sabeu que nosaltres per les nits, al tardet, els propis treballadors que se n'encarreguen de les zones, ells controlaran la presència de mosquits o no sobre ells mateixos, fent captures, i la veritat, les dades fins a hores d'ara estan sent prou acceptables. Pel que fa a la mosca negra, el Copat ha explicat que s'ha reduït la població gràcies a l'avançament dels tractaments. S'ha demostrat, penso jo, que es comença quan toca, les poblacions estan molt rebaixades i n'hi ha, evidentment n'hi ha, no l'hem erradicat, la mosca negra, igual que no pretenem erradicar el mosquit al Delta perquè és impossible, però seria un tema complicat i perillós. Si algun dia no hi ha mosquits al Delta, preocupem-nos. Però bueno, sí, les poblacions estan molt baixes i bueno, tothom ja ha passat de ser una gran angoixa, perquè angoixava molt a la població, i ara pràcticament, però sapigueu que hi seguim treballant. El Copate també valora incrementar el preu d'aquests tractaments el proper any, ja que la guerra d'Ucraïna ha provocat un augment dels costos. Derivat de la crisi actual, segurament s'haurà de fer una revisió del preu del servei i en funció de les noves tarifes hem d'actuar. Que només el preu del querosè ha passat de 50 cèntims litro a 1,2 cèntims litro, perdó, 1,2 euros litro. Per tant, lògicament hi ha un increment d'un 120%, només això, a més la matèria primera lògicament també s'haurà encarit i per tant necessàriament hem de fer una revisió dels preus. Pel que fa a les altes temperatures, a partir dels 40 graus els mosquits no es desplacen i per tant es redueixen les seves picades.